El 14 de febrer se celebren eleccions al Parlament de Catalunya. Si resideixes permanentment a l'estranger, pots fer la sol·licitud de vot fins al 16 de gener. Rebràs la documentació a l'adreça on estàs inscrit. Tens temps d'enviar el teu vot per correu certificat fins al 9 de febrer. També pots votar presencialment al consulat corresponent entre el 10 i el 12 de febrer. Més informació al 012 o a parlament2021.cat. Generalitat de Catalunya.